El moment més somiat, més esperat per qualsevol fallera major. Aplega el moment de l'exaltació de la fallera major de València així al Palau de la Música, on l'imposaran la banda que l'acredita com màxim estàndard de les festes de les falles de València. Jo crec que és un reconeixement a lo que és la figura de la Fallera Major de València. A soles com València s'ha fer-ho, entregant-li tot el protocol, tot el reconeixement. I jo crec que és una nit que ni ella ni la Cordonot oblidarà mai. Ser orgullosa i encara venir aquest sentiment que aplega quan te fiquen la banda que t'ha acreditat com màxim estàndard. Orgullosa, feliç i crec que de la meva curta vida de les millors nits de tota la vida. Bueno, i què podríem dir d'un mantenedor, no? Com ha sigut Enrique Ponce, que ha recalcat la teua filla fallera? Jo m'agradaria alabar la seva cercania perquè vaig dinar un dia amb ell, amb la seva família, i la veritat és que va estar magnífic, es va portar molt bé amb mi i, com heu vist, ha fet una faena magnífica. Lo he hecho con el corazón y de verdad, hombre, con el sentimiento y un poco buscando también eso, ¿no? Pues las analogías que existen entre el mundo del toro y las fallas y bueno, por lo menos pues he tratado de echarle bien merecidas muchísimas flores a nuestra fallera mayor, que realmente yo creo va a llevar el nombre de Valencia a lo más alto. A lo más alto. Cuando la he visto salir me he emocionado por ella y por supuesto también al recordar el momento en que te imponen la banda es impresionante y me ha alegrado muchísimo por ella. He visto a Marta que estaba muy emocionada. Ha sido un acto muy bonito y muy especial. Una noche solemne, bella, hermosa, hermosa en todo su contenido, en las palabras del mantenedor, en la belleza de la fallera, en el sentimiento de todos los valencianos y evidentemente en la enorme belleza de este castillo final. Ara sí que ja és tota una realitat. A Marta Agustín lluís en llum pròpia la banda que l'acredita com a fallera major de València 2009.